Avui recomanem un àlbum il·lustrat creat per Oliver Jeffers, que és l'autor, entre d'altres, de L'increïble nen menja llibres, Atrapat, o Perdut i trobat, o La nena dels llibres, publicats en català per Andana Editorial. El que avui recomanem és Som aquí, notes per viure al planeta Terra. És un àlbum que l'autor va crear com una mena de carta de presentació del planeta al seu fill que acabava de néixer. Es va plantejar quines preguntes podria tenir i què era el més important que havia de saber per habitar el món amb harmonia. I llavors en aquest àlbum li explica, per exemple, el lloc del planeta en el sistema solar, quins són els éssers que l'habiten, la Terra, quines semblances i quines diferències tenen, com és un món de contrastos que es complementen. És un àlbum amb unes il·lustracions amb molts detalls que conviden a les múltiples lectures compartides entre petits i grans i que també despertarà noves preguntes sobre el planeta. És un àlbum molt emotiu perquè explica com cada un és especial, però també és un més d'aquests milers de milions d'habitants humans del planeta Terra. Us convidem a que el presteu, el trobareu a la Biblioteca Can Butjosa.